Les entitats esportives de Vallirana, acompanyades per l'alcaldessa Eva Martínez i diversos regidors de l'Ajuntament, entre ells el de Serveis Territorials Òscar Sunyer i el regidor d'Esports Manel Vázquez, van fer ahir una visita a les obres del nou pavelló. Durant la visita es va poder veure l'estat avançat de les obres d'un pavelló que serà un referent a la comarca, gràcies a un disseny que inclou una triple pista poliesportiva, zona de gimnàstica, un bar-restaurant, espai per a les entitats, capacitat per a 500 persones de públic, 8 vestidors i la possibilitat d'adaptar-ho per a la celebració d'actes populars amb una capacitat per a 1.500 persones. La veritat és que tot va sobre el previst i esperem que el pavelló sigui un centre de referència esportiu, no només pels esportistes de Vallirana, sinó també per tota Catalunya i també a nivell de l'Estat. I després també destacar que aquest pavelló podrà ser un lloc per entrenar-se, per competir, per fer partits per tots els nostres gimnastes, per tots els nostres jugadors de futbol sala, de bàsquet, també els que fan taekwondo, i esperem que el pavelló sigui el centre neuràlgic i el punt de referència de l'esport aquí al Vallirana. En aquests moments s'està acabant l'estructura de la banda de l'escorxador, que permetrà la col·locació de 28 metres de bigues a banda i banda que aguantaran el sostre de tota la caixa del pavelló. Per tant, al novembre està previst que el perímetre del pavelló ja estigui tancat i que continuïn els treballs a l'interior. Es treballa amb l'objectiu que les entitats puguin iniciar la temporada vinent al nou pavelló.